La cursa del Pont del Tebre ha estat la segona parada del circuit Running Series de les Terres de l'Ebre, una cursa que, tot i amb les novetats, ha superat la xifra de persones inscrites, amb 274 atletes. Pel que fa als resultats, Llorenç Sales va ser el primer en arribar a la meta dels 10 quilòmetres, amb un temps de 32 minuts i 41 segons. Pel que fa a la categoria femenina, la primera en creuar-la va ser Agnès Abella, amb 41 minuts i 24 segons. En la distància de 5 quilòmetres es va imposar Hugo Domínguez, amb un temps de 16 minuts i 47 segons. La primera fèmina va ser Núria Chavarría, que va creuar la meta amb 21 minuts i 28 segons. A més, també es va disputar la cursa Kids per als més petits de la casa. Enguany ha sigut un gran èxit per la participació, amb un total de 270 pans, a més dels participants kids, que aquest matí, abans de cursar de 5K i 10K, han participat i que en aquest cas molt contents i que és una cursa on tothom pot participar, perquè és una cursa que és a peu pla, gaudint d'aquestes vistes tan meravelloses i tan espectaculars que ens deixa el Delta de l'Ebre, ja que la cursa no s'inicia aquí al Parc Fluvial, però entra dins la població, fins al centre de Jesús i Maria, a la 5K i des d'allí es desvien cap a Passeig del Riu i els següents arriben a estar el Molí dels Mirons, fins a la part, fins a l'últim accés del municipi, el primer accés del municipi de Deltebre, i des d'allí van pel Passeig del Riu i accedeixen al passeig fins a arribar aquí al Parc Fluvial.